Bueno, em toca parlar d'electricitat verda i, per tant, em toca parlar una mica de la situació de les energies renovables aquí a casa nostra, que és una situació doncs, que ja estareu al cas que no és especialment magnífica, no? Perquè, bueno, per moltes coses que aniríem desgranant al llarg de la intervenció, no? Primer apamem una mica el problema, veiem la situació, us poso les dades que el propi Ministeri d'Indústria doncs, dona pel conjunt d'Espanya i on diu que les renovables signifiquen aproximadament com un 30% de la sobreproducció bruta d'energia elèctrica, no? Aquestes renovables. Per tant, 30% és molt, eh? És una xifra molt important que realment els que ja som una mica antics en el sector ens hagués fins i tot costat imaginar fa alguns anys que això arribaria a aquest punt, però és un 30%. Si mirem el desglossament d'aquest 30%, grosso modo, podríem dir que la meitat d'aquest 30% provindria de l'energia eòlica, doncs Espanya és un dels països on més ràpidament i més fermament s'ha desenvolupat l'aposta de l'energia eòlica, hi ha una part aproximadament d'un terç que vindria de l'energia hidràulica i la resta, diguéssim, es distribueix entre altres tipus d'energia, com ara, per exemple, doncs, la fotovoltaica, que els últims anys, diguéssim, sí que ha tingut un desenvolupament molt fort, però que en tot cas, diguéssim, li costa molt sumar en termes de producció d'energia, no? És una energia de poca densitat de producció i, per tant, li costa molt fer-se un lloc en el balanç energètic. Si la mateixa dada la mirem a nivell de la seva evolució, compte perquè aquí les xifres ballen una miqueta perquè estem parlant sobre la demanda, abans parlàvem sobre la producció bruta, però bueno, és igual, és perquè tingueu la idea. Doncs veieu aquesta evolució, fixeu-vos en la línia quebrada de punts de color blau, que és la participació de les renovables sobre la demanda a Espanya, i fixeu-vos com aquesta participació ha variat moltíssim en funció de la política de promoció que hi ha hagut en cada moment, no? L'última part, la del 2005 fins al 2010, doncs diguéssim és la part més maca, fins al 2011 fins i tot, que hi ha aquest creixement, fins a aquest 34%, repeteixo, sobre la demanda, molt lligada amb aquesta política de promoció, que és una política molt senzilla. Jo sempre crec que les polítiques de promoció el que han de fer és treure barreres, és deixar el mercat tal com està, en el sentit de donar les facilitats perquè les empreses facin amb unes regles del joc justes. I quan les empreses fan amb unes regles del joc justes, les coses es desenvolupen i tiren endavant, no? I, per tant, diguéssim, aquesta evolució que hi ha hagut en els últims anys mostren això, com en una política de promoció raonable, justa, que permet que les empreses inverteixin i recuperin les seves inversions, doncs, diguéssim, les energies renovables han pujat d'aquesta forma. Si féssim ara el zoom a Catalunya, aquesta us mostra, no compta no s'energia, és potència, us mostra que a Catalunya, doncs l'any 2012, l'any passat, doncs la potència instal·lada en energies renovables, considerar renovables, diguéssim, totes les que la Comissió Europea considera com a renovables, doncs en potència compta, el 30% de la potència elèctrica instal·lada a Catalunya prové també de les energies renovables, sobretot de l'energia hidràulica, també de l'eòlica, encara que menys, i després una miqueta la resta d'energies. Compte, perquè això és en termes de potència, clar, si ho mirem en termes d'energia... He passat? No he passat, no? No he passat. Ara. Si ho mirem en termes d'energia, la cosa és diferent. En termes d'energia, aquí teniu el pastís doncs, de la producció elèctrica bruta a Catalunya el 2011 i com es genera, o sigui, com es genera l'energia elèctrica que nosaltres estem consumint. Aproximadament doncs, la meitat de l'energia elèctrica que consumim a Catalunya doncs, prové de l'energia nuclear, 48%. Ha baixat una mica en els darrers anys, és veritat. Hi ha la cogeneració que té un pastís important, un 13%, els cicles combinats ja té una part, i les energies renovables representen aquest 15%. No? 15%. Aquí hi ha una primera discussió, un primer debat, una primera reflexió que ens hem de fer. No? O sigui, hem vist que el conjunt de l'estat espanyol, les renovables, en termes de producció d'energia, signifiquen un 30% i a Catalunya únicament un 15%. Bueno, aquí hem de fer una reflexió en el sentit de pensar, d'acord que Catalunya, pel que sigui, és un país amb una densitat de població, especialment que fa que les implantacions renovables siguin més dificultoses que en altres llocs, però jo em resisteixo a pensar que aquest sigui l'únic argument que hem de posar sobre la taula. Jo crec que no hi ha hagut, en el conjunt de la societat catalana, no hi ha hagut una conclusió a un debat que s'ha anat allargant durant molt de temps, que és aquesta coherència
entre la política mediambiental i la política energètica. Hi ha molts projectes que han quedat en el tinter, molts projectes d'aplicació d'energies renovables que han quedat en el tinter perquè no s'ha pogut sobrepassar el debat o la tramitació o l'aprovació, si voleu, de la part ambiental del projecte. I jo crec que és un punt molt complicat perquè, efectivament, tots hem de tenir una bona sensibilitat en aquest segment mediambiental. Per tant, és evident, però el que no podem perdre són oportunitats tampoc, no? I oportunitats vol dir que en aquests casos aquests projectes que no han tirat endavant són projectes, són inversions que no han tirat endavant i per tant són llocs de treball que no s'han creat, no? Per tant, segurament aquest debat l'hem d'aprofundir del tot i intentar doncs, cada vegada fer més petit aquest salt, no? D'aquest 15% de Catalunya i aquest 30% a nivell del conjunt de l'Estat espanyol. Molt bé. Avancem una mica més, no entrarem en el detall perquè tots vosaltres segurament ho sabeu, però hi ha un punt negre que amenaça absolutament el sector de les energies renovables, no? Que és aquest seguit de normativa que a nivell del govern central s'està aprovant, i aviam que aproven avui també, doncs aquest seguit de normatives i regulacions que està aprovant el govern central i que ha portat el sector de les renovables en aquests moments una situació, jo diria, quasi bé desesperada, no? Sortim, doncs, sortim del Reial Decret del... És el 661, sí, aquest que no el veig, eh? Sí. Perdó, és que està aquí. El 661, diguéssim, en aquest, doncs, hi havia un marc generat per les energies renovables, un marc, jo diria, criticable però raonable. Aquest marc és el que ha propiciat doncs, aquesta pujada que us he ensenyat en el gràfic d'abans, i és un marc en el qual doncs, d'alguna forma reconeixia doncs, que sobretot en la producció d'energia elèctrica a partir de renovables reconeixia una prima, no li diguem subvenció, diguem-li prima, diguem-li compensació per la internalització de costos, resisteixo a dir-li subvenció, però reconeixia una prima amb la qual cosa, diguéssim, els negocis d'implantació de centrals d'energia renovable que poguessin produir energia elèctrica, doncs tenien un atir raonable pels inversors. I això, diguéssim, ha propiciat un cert desenvolupament del sector. Clar, la cosa es complica quan ja al mes de gener del 2012 s'aprova el famós Reial Decret 2012, el 27 de gener, en el qual doncs, a la renovable se li posa l'estigma aquell de responsable del dèficit tarifari, no? I, per tant, com que les renovables són les culpables i responsables del dèficit tarifari, anem contra elles, eliminem, diu el decret, temporalment les primes, però una temporalitat que no diu quina temporalitat hi és, doncs sona més a una supressió que no pas a una moratòria, no? Doncs suspèn temporalment aquestes primes, no determina durar aquesta supressió, i tot i que el mateix decret doncs, habilita al govern central la possibilitat de canviar aquest règim per algun tipus d'energia renovable, el govern no ho ha fet, no ho ha fet de cap de les maneres, i per tant responsabilitza en aquest cas a les renovables del dèficit tarifari i intenta doncs, que amb aquest estalvi aconseguit amb no pagar les primes a les renovables doncs, es disminueixi el dèficit tarifari. Bueno, no entrarem avui al detall, però primera, no existeix aquest dèficit tarifari, és mentida, el concepte de dèficit tarifari és mentida, o sigui, la realitat amb la qual les empreses elèctriques poden vendre, han de vendre a un preu políticament reduït, diguem-ho així, la seva energia elèctrica a determinats col·lectius, això és veritat. Però per altra banda veiem per la part alta, aigües amunt, quan parlem de la generació d'energia, com aquest sistema pervers que hem muntat, que es diu mercat elèctric, doncs el que fa, com que al final paga a preu de l'última tecnologia que entra cada dia en la cassació d'energia, doncs tenim instal·lacions absolutament amortitzades, centrals elèctriques, centrals nuclears, les quals estan produint doncs, a 5, a 10, a 15 euros per megawatt hora i en canvi estan sent retribuïdes a 50 o 60 euros per megawatt hora. Per tant, la primera en la frente, no, el dèficit tarifari expressat d'aquesta forma no és veritat. Segona, encara que ho fos, que no ho és, però encara que ho fos, les renovables no són les culpables del dèficit tarifari, ni per l'import que signifiquen les primes, ni per aquesta miopia política que el que fa és no veure el balanç que representa l'aplicació de les energies renovables. És a dir,
Les energies renovables no són un cost, no es pot veure com un cost. En tot cas, poden tenir una part de cost, però hem de veure els ingressos que hi ha darrere. Els ingressos, en termes econòmics per suposat, estem parlant d'un sector en el qual estratègicament és un dels pocs sectors de futur que ens podem plantejar, per tant, és un dels sectors que hem de donar suport, i quan dic això vol dir que és un dels sectors capaços de crear ocupació, en un moment en el qual ens acaben de dir doncs, que a Catalunya tenim més de 900.000 aturats i a Espanya més de 6 milions d'aturats. Per tant, això són paraules majors. Hem de veure que les renovables signifiquen un estalvi pel país, perquè tot el que produïm amb energies renovables és energia que deixem d'importar, per tant, hem de posar-ho en la balança. I aleshores, si posem tot això en la balança i alguns efectes positius més, doncs ja veureu que clarament doncs, el sector és més positiu que no pas negatiu. Per tant, el fet que ens ho carreguem a base de negar-li un seguit de compensacions, doncs vol dir que ens està portant a una situació molt difícil en la qual eliminem d'un plomazo aquesta possibilitat d'aquesta contribució de les renovables al revifament econòmic d'Espanya i de Catalunya, en aquest cas. No?